Al creuer Zandam, on s'han detectat possibles casos de Covid-19 i ja s'han registrat 4 morts, ha creuat la passada matinada el canal de Panamà. El vaixell de la naviliera nord-americana Holland America, que va sortir de Buenos Aires el passat 7 de març, es dirigeix cap a Florida després que tots els ports de la seva ruta hagin estat tancats i n'impedeixin l'atracament. Els passatgers que no han presentat símptomes han estat transbordats a un altre creuer. El governador de Florida ja ha anunciat que no permetrà el desembarcament de creuers amb passatgers malalts a bord.